això, i tot el que estigui vinculat al món forestal i agrari, pues, si puc formar-me i anar absorbint cosetes, millor que millor. Y estoy muy interesada en el tema. Soy consumidora de productos ecológicos, eso sí. ¿Penso el Rugotet? Exacte, que allà pensant en la producció. Estoy aprendiendo un poquito de lo de acá porque tenemos otras cualidades y otras cosas en nuestro país para hacer la cuestión de la tierra, de las plantas y todo esto, y pues me ha agradado todo esto que estamos viendo y observando, y pues ahora con el curso ecológico este que hemos estado haciendo, pues he aprendido bastante y quiero seguir y a ver qué puede pasar en el mundo. Exacte, que allà pensant en la producció. En Bantal de Regadío. Terra a la Marjal i faig el que sé, tinc tarongers, faig pedres on estic per vendre en el prado. No em dedico professionalment, però tot el que és de la terra, tot el que va a la terra, tot m'encanta. Tot, em dedico tot el que sé a la terra. La meva afició és la terra, les plantes, tot. Por continuar un poco, no tengo terreno, los tiene mi padre y espero que algún día me toquen. y bueno, creo que también es una familia que me toque. Yo soy más que nada más para forestales, pero bueno. Tinc un hort a Marxuquera i estic començant en l'agricultura ecològica. I el que he fet ha sigut començar, l'hivern passat em vaig passar tot l'hivern llevant tarongers i regalant les taronges, i en aquest estiu he començat a plantar verdura d'estiu. I per ara la cosa va bé, la terra, si la treballes, ho agraeix. Vinc de disseny gràfic i la publicitat, i el meu vincul en l'agricultura és mon pare, no? Que farà uns 5 anys que s'ha passat a l'agricultura ecològica. I no res, pues, estic ajudant-lo a ell i cada volta tinc més interès i tal. Jo he estudiat enginyeria tècnica agrícola, en la Universitat d'Indústries, i a més també estic estudiant en tecnologia d'aliments. Però vaig acabar i començar el tema fa 3 anys que no recordo. I tenim alguna de terra per allà, i per estar parats ja estem trobant nosaltres. I lo de l'agricultura, pues, perquè jo sempre, el meu desig ha sigut ser autosuficient. O sigui, poder jo abastir-me, o bé ja siga intercanviant, perquè sé que totes les coses no les puc fer jo. En este tema, que m'agrada molt, que no m'estaria fent-ho tampoc. I terra no en tinc, però bueno, ara m'han deixat una marjada en oliva, 3 panecaes, i m'he apuntat a la xarxa d'oliva també, i bueno, a veure vindre. I m'escolta parlar molt de sols socials i tot això, i pues a veure si algú des que ve té algun trosset de terra que me'l preste per anar fent jo alguna d'agricultura i fer alguna cosa, perquè per estar parat en casa i no tindre ingressos, per lo menos gastar les energies en fer alguna cosa. I vaig canviar. No normal és cítrics, però de tota classe. Els cítrics, també sols, de tot. I a mi el que m'agrada són els arbres. És que fer arbres que donen producció per a poder, que el que parlàvem ahir de les llavors, esperar-me ara un poc, tinc il·lusió en l'agricultura nostra, crec que és un gran motor econòmic del País Valencià i si no anem per ahir jo crec que anem malament. Ara hi ha que buscar una viabilitat econòmica tot això. És dir, la cosa romàntica està molt bé, tot el rotllo, però n'hi ha que menjar, n'hi ha que consumir, n'hi ha que...